centre, acompanyar-lo al centre obert, acompanyar-lo al club esportiu perquè segueixi aquest procés d'inclusivitat. Endavant. Uf, estem cansats ja, però ui, és que ens queden les famílies, també amb les famílies, no? Fixeu-vos, donar suport a les famílies en el procés d'inclusió social dels joves i els infants. I no hem d'oblidar que sovint també les famílies pateixen processos d'exclusió social. Per tant, no vol dir que la família estigui ben integrada socialment i el fill o la filla tingui el problema, sinó que la situació de necessitat és global. Proposar accions dins el pla d'acollida que recullin necessitats de les famílies més vulnerables, fomentar la implicació de les famílies d'alumnat en risc en el seguiment escolar del seu fill. És cert, a vegades determinats tutors o tutores tenen dificultat d'aconseguir que la família vingui. A vegades, què has de fer? Has d'anar a domicili, per exemple, tocar el timbre, anar amb l'educador o educadora d'atenció primària, i això fa que la família, ser més simpàtic, posar horaris flexibles, venir a les 8 del vespre, i no tots els tutors o tutores, i a vegades sí que l'educador aquí pot fer un bon paper. Però fixeu-vos ja d'on llegamos, no? Acompanyar les famílies ateses en situació d'estrès emocional o problemàtica puntual, vol dir que fem de terapeutes a més, no? Jo a mi em xocaria, penso moltes de les famílies que puc atendre indirectament com a tutor responsable d'itinerari acadèmic dels seus fills, que a més se'ls hagi de fer jo de consultor, no? de terapeuta. Però no m'ha acabat, seguim? Afavorir les relacions positives dels alumnes amb l'entorn. Això és de fa 3 setmanes, i aquí hi ha vostè, vull dir que ho han fet, suposo, amb bona fe, però fixeu-vos. Conèixer l'entorn del centre i detectar possibles riscos contextuals per l'alumnat més vulnerable. Conèixer i participar en els programes socioeducatius de l'entorn. Col·laborar en l'elaboració d'un mapa de recursos. Coordinar-se amb el tutor o la tutora per orientar l'alumnat en risc cap a activitats de l'entorn. Promoure iniciatives juntament amb altres professionals socioeducatius per convertir els espais informals del barri en espais educatius. Endavant. Ja no comento res. És evident. Fins i tot el mateix departament va dir nos hemos pasado. I el 2015 el departament ja diu és aquest integrador, aquest integrador, aquest tècnic de l'educació social penja de no se sap on. No hi ha cap subdirecció general que el tingui. Falten línies estratègiques. Això és un valiente que lo echamos allí a los leones i que faci la seva feina. No hi ha línies estratègiques a 2, 3, 4 anys vistes. Que manifesten els integradors o educadors que s'han treballat per l'administració, que estan més solos que la una, el sentiment d'abandonament. Això també ho notem nosaltres a totes les històries professionals. La indefinició del rol del TIS, chico, chica para todo. Quan crema, que venga l'educador, que venga l'integrador. Quan un nano ja a classe ho rebut tot, socorro, socorro, llavors veig a l'emporta. Emporta tal dia que no l'aguanto més. Això tampoc és fer les coses bé. Excessiva diversificació de tasques. En alguns casos més, no adequades al seu perfil. Em quedo això de no adequades al seu perfil. Per què? Per mi és important. Perquè el mateix departament reconeix que competencialment els integradors no poden assumir determinades tasques que se'ls estan demanant. Otra portecita abierta. Endavant. I ara ve la nostra recerca. 3 anys, el Laboratori d'Educació Social de la Universitat Oberta de Catalunya. Som un grup. No em vull equivocar. Bàsicament, la recerca, a part de les dues parts que us he comentat, la part que us comentaré, la part quantitativa, va ser enviar 2 qüestionaris a tots els centres públics i concertats de Catalunya, al voltant de 2.890 centres, 2.890 centres públics i concertats. Un qüestionari era perquè l'omplís algun membre de l'equip directiu i l'altre qüestionari és perquè l'omplís educador, educadora, integrador, integradora, si és que hi havia en el centre. Resultats. D'aquests 2.890 ens van contestar 206. D'aquests 206, un 10%, justet, un 8%. Però és una mostra significativa. Un 92% eren públics, un 8% eren privats. I a més d'aquests 206, el 75% eren escoles de primària i el 25% escoles de secundària, i moltes d'elles eren institut-escola, vull dir, no eren seccions també d'institut. Coses a comentar. Aproximadament de la mostra, només el 10% dels centres tenien integrador o integradora. De la mostra, no del total.
I d'aquests, el 60% eren els de l'administració, vol dir tècnics d'integració social, que al marge podien ser educadors o educadores. I només un 40% era una mica el que el David comentava, no? Bàsicament centres, jo treballo, els tres instituts han fet l'opció des de l'institut, des de l'AMPA, de contractar educadors, mitja jornada, depèn de cada situació, doncs aquests només representen el 40% de la mostra que han respost, per tant petit. Val? Bueno, globalment, satisfacció, és evident, no diran que no, és a dir, un membre de l'equip directiu, toda ayuda es poca en este complejo mundo de la educación y de la escolarización, per tant, tothom, si tenen integrador o educador, ho valoren molt més que si no en tenen. Si no en tenen, acaben dient, no acaben de conèixer, hi ha un cert prejudici a un professional extern que no controla prou el sistema escolar. Endavant. Bueno, llavors, amb el tema de les necessitats a les que responen, val? Ho veieu, són bàsicament el 75% de les respostes es concentren en tres necessitats: seguiment de l'alumnat amb problemàtica social, el seguiment de les famílies d'aquest alumnat i la convivència escolar. Val? Altres amb menys força són l'absentisme, la gestió de recursos d'atenció a la diversitat, aquí penso en un projecte singular, penso en una aula oberta, penso en suport a l'aula d'acollida, o també la coordinació amb projectes del mateix territori. No us veu molt bé, ara us comentaré també, bueno, teniu l'enllaç de l'informe abans, on, i després també la revista Educació Social, Intervenció Socioeducativa de la Fundació Pere Tarrés, hem fet un monogràfic ara, el mes sortit ara, fa res, el teniu online, i en aquest monogràfic doncs, també apareix un article on hi ha aquestes gràfiques. Endavant. En els àmbits d'actuació repetim el mateix, seguiment d'alumnes amb problemes, famílies i convivència. Aquí no hi ha molta diferència amb la resposta que donen en la pregunta anterior. Endavant. El tema de les competències. El tema de les competències, i això és interessant, no? Què valoren els equips directius o membres de l'equip directiu sobre aquestes aportacions específiques com a professionals que tenen aquests integradors o educadors? La primera competència valorada és el seguiment, proximitat, comunicació i mediació que poden tenir amb els alumnes, i molt unida amb aquesta, l'establiment d'una relació positiva amb l'alumne. No? Suposo que és el fet de que aquest perfil professional no fa classe, no avalua. El no posar nota, lògicament, una capacitat de proximitat, de confiança, d'empatia més gran amb l'educador. Una segona competència important és l'atenció i el seguiment als alumnes amb especial dificultat, és a dir, aquesta sensibilitat social que podem tenir des de la professió. Una tercera és la competència en mediació, que molts docents doncs, no tenen o l'han adquirida de manera puntual amb alguna formació específica. I després tot el tema de la sensibilitat social en sentit ampli, no? El tema de l'escola, una funció social, la superació de les desigualtats, l'atenció, el diagnòstic, identificació de mancances, de desigualtats que es donen en l'institut o que comporten forces alumnes. Endavant. Les raons que justifiquen la seva incorporació, si mireu, si teniu bona vista, tornen a ser les mateixes, no? La mediació, coordinació en comunitat, atendre alumnes en situació d'exclusió social, convivència, conflictes. Per tant, ja veieu les constants. No m'allargo, de fet ja estic gairebé al límit del meu temps i encara estic una mica enrere. Endavant. Amb el tema de les dificultats, dos dificultats que redueixen en una, finançament, o decisió del Departament d'Ensenyament, que traduït vol dir finançament, és una decisió política que es correspon lògicament amb una partida econòmica. És a dir, i és evident, tots els directors, directores, equips directius signarien el manifest per tenir aquest professional. És un filó a nivell de recolzament important. Aquí també els directors també tenen les seves comissions, a vegades entrar en relació amb ells pot ser interessant. Endavant. La valoració dels educadors i educadores d'aquests integradors. Val? Què es valora? Doncs, bueno, una mica el que ja he comentat, no? L'aportació que fan amb el fet de l'atenció de necessitats educatives que queden desateses en el marc educatiu més formal o escolar. Després, tot el que fa referència a la figura de l'educador social com a professional dins de la comunitat educativa.
el reconeixement de centres educatius com a àmbit professional dels educadors socials, la formació inicial...